Eviteu contagiar la grip en tossir, esternudar i per contacte. La grip es contagia fàcilment en tossir, esternudar i per contacte. Per no contagiar, tapeu-vos el nas i la boca amb un mocador d'un sol ús en tossir o esternudar. Renteu-vos les mans sovint. Si teniu grip, beveu aigua i altres líquids. Feu repòs i eviteu el contacte amb persones amb risc de complicacions. Recordeu que els antibiòtics no curen la grip. 061. Salut Respon. canalsalut.gencat.cat. Departament de Salut, Generalitat de Catalunya.